Molt bon dia, és 3 d'abril. Estem en plena vacances de Setmana Santa i si esteu de vacances o si us heu agafat alguns dies per descansar, aprofiteu aquests dies, ja us dic, amb prudència. Si esteu treballant després de molts mesos de no fer-ho, doncs també igualment, que tingueu prudència en les vostres accions laborals. El que sí que avui us vull explicar és que a l'Ajuntament no hem parat de treballar fins i tot aquests dies de festa i estem preparant el centre de vacunació Covid, com us vaig dir, que ha d'estar preparat per dilluns o dimarts de la setmana que ve, que comencen les vacunacions a partir de dimarts de la setmana que ve. Fins i tot, ja us dic, en cap de setmana hi estem treballant i avui us vull ensenyar com estem passant d'una nau abandonada a un centre de vacunació Covid. I això ho estem fent gràcies a gent que està treballant fins i tot aquests dies de festa. Acompanyeu-me que us ho ensenyo. I si cas, el que farem serà que li donarem una sorpresa al responsable de que aquesta obra vagi endavant en tan poc temps, treballant fins i tot els dies de Setmana Santa. Passeu, que us ensenyaré el responsable. Tenim una part de la gent que està treballant i en Víctor, que avui li donem la sorpresa que sortirà en el vídeo, en Víctor és el responsable de que aquesta obra s'hagi acabat en tan poc temps. Víctor, això quedarà preparat? Això quedarà preparat, sí. Per dimarts? Per dimarts al dematí podem obrir totalment. Doncs ja ho sabeu, gràcies a en Víctor i al seu equip, transmet les gràcies a tot l'equip i a la gent que esteu aquí al fondo treballant, que ja arribar a aquest punt és la feina de moltíssima gent, el Víctor al capdavant, però un equip de gent que hi treballa perquè a Sant Feliu de Guíxols puguem tenir el centre de vacunació preparat just per després de Setmana Santa treballant fins i tot en els dies festius. Víctor, moltes gràcies. Transmet la salutació, les gràcies a tot l'equip. Vale? Merci. A partir de dimarts ens arriben 780 vacunes, 780 dosis de vacunació que començarem a subministrar a través del centre d'atenció primària a partir de dimarts. Dimarts al matí ja em consta que molts de vosaltres heu rebut la trucada telefònica per donar-vos el dia i hora. Bueno, doncs una de les sorpreses que hem tingut ara també quan estàvem fent aquest vídeo ha sigut que hem trobat que la responsable directora del centre d'atenció primària també ha vingut a veure com estava quedant la instal·lació. Com veus aquesta instal·lació del Covid, Lorelei? Com la veus per poder vacunar? Hola, bon dia, Carles. Bueno, estem molt contents. La veritat és que l'espai ha fet un tomb brutal, no? Estem molt agraïdes des del centre d'atenció primària perquè en 10 dies a l'Ajuntament, amb la teva predisposició habitual i l'ajuda sobretot no, d'en Domènec, d'en Víctor i tot. Marc Pérez, heu aconseguit transformar això en un espai que compleix tota la normativa Covid, ventilat, que té un circuit d'entrada, un circuit de sortida, heu posat tota la vostra disposició perquè muntarem aquest espai per a poder augmentar el ritme de vacunació, ara que per sort arriben més vacunes i llavors pues, vindrà més gent, tindrem més espai, més sala d'espera, com ho sabeu, no? La dificultat d'aquesta vacuna, la dificultat afegida, diguéssim, és l'espera de 15 minuts. Doncs aquest espai ens permetrà tenir 60 persones a l'hora, és a dir, que si arriben més vacunes podrem accelerar el ritme vacunal de la nostra població. A partir de dimarts a tope? Comencem el dimarts. Dimarts està tot ple, sí que ho demanem a la població, que estiguin atents perquè anem trucant. Afortunadament aquesta setmana que ve, que bueno, com a sorpresa per nosaltres, també trucarem la següent fase, que eren els usuaris que tenen 79 anys d'edat. Així que us demanem que estigueu ben atents amb el telèfon perquè anem trucant a tothom per a convidar a venir a ser vacunat al llarg de la setmana vinent. ¿Vale? Esperem que les vacunes vagin arribant i ho puguem anar fent així cada setmana. Però bueno, sobretot això, si coneixeu l'espai, aneu fent difusió en els vostres veïns i amics on te queda la Glotab, com s'hi arriba, pues, també facilitarà perquè la feina, diguéssim, sobretot ara està siguent trucar i explicar un per un on te queda aquest espai. Però vaja, que he vist la senyalització, estic sorpresa, jo crec que això ajudarà a arribar amb més facilitat a tots els usuaris. Per la resta, si us faig un resum de les dades de l'evolució del Covid a la nostra ciutat, dir-vos que en aquests moments estem al voltant d'unes 25 persones afectades, el que sí que tenim positiu és la taxa de reproducció, que en aquest moment està per sota de 1. Tot i que aquests dies, ja us dic, insistim molt en mantenir la prudència en totes les vostres interaccions, tant si esteu de festa com si esteu treballant. Mantenim aquesta prudència i d'aquesta manera podrem millorar les dades del Covid a la nostra ciutat. Però ja us dic, el centre estarà preparat per dimarts per poder fer aquesta vacunació. Us deixo també veure una mica la rotulació que hem ficat a tot l'entorn per a les persones que vingueu a vacunar-vos, que sigueu fora de Sant Feliu de Guíxols. Ens tornem a veure la setmana que ve.